Bona tarda. L'Ajuntament de Terrassa ha aprovat els pressupostos de 2013 i ho ha fet amb els vots a favor de l'equip de govern. En canvi, tant Convergència i Unió com el Partit Popular han votat en contra de la proposta. Com sempre, a aquesta hora, fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. La plataforma cívica Tenim Alternatives demana una sanitat pública de qualitat i sense retallades amb una manifestació. La protesta ha recorregut els carrers del centre i ha donat suport als treballadors de l'hospital. El Club Natació Terrassa tanca l'exercici econòmic amb un dèficit de prop de 500.000 euros. Així es desprèn de la memòria presentada durant l'Assemblea General Ordinària d'aquest dijous. El patge Xiu-Xiu arribarà a Terrassa el 26 de desembre per preparar la rebuda dels Reis i recollir les cartes dels més petits. Ses Majestats ho faran el 5 de gener a la plaça de Can Tosell. ...160,8 milions d'euros. Aquest és el pressupost de l'Ajuntament de Terrassa per l'any 2013. Una xifra que s'ha reduït en un 0,8%. Uns comptes que l'equip de govern va aprovar aquest dijous en un ple extraordinari. L'equip de govern ha aprovat en solitari els pressupostos municipals per l'any que ve. Ni Convergència i Unió ni el Partit Popular han recolzat els comptes i han votat en contra. El pressupost de l'Ajuntament de Terrassa per al 2013 és de 160,8 milions d'euros, 1,3 milions menys que el d'aquest any, el que suposa una caiguda del 0,8%. La rebaixa respon a una disminució dels ingressos propis i de les partides de la Generalitat. En canvi, augmentaran un 5% les aportacions de l'Estat. Tot plegat en un context social on creixen les necessitats i demandes de la població com a conseqüència de la crisi econòmica. Per aquest motiu, des del govern es defensa que es tracta d'uns pressupostos equilibrats i prudents que prioritzen l'atenció a les persones, la reactivació econòmica i el manteniment de la ciutat. És el que dona resposta a les necessitats precisament dels ciutadans i ciutadanes de Terrassa en un moment, evidentment, en què la situació cada vegada és pitjor. És així. Si ara agafem qualsevol dels indicadors d'educació, d'atur, d'ocupació, del que vulguem respecte a fa dos anys, tots han empitjorat. Per tant, jo crec que aquí encara cobra el més sentit, i agafo les paraules del senyor Pérez, el realisme, la responsabilitat i la valentia. Hem de fer pressupostos creïbles, pressupostos que assegurin no només el present, sinó que mirin cap al futur, en un moment d'extrema dificultat. I estem en aquell moment en el que estem aprenent a gestionar l'escassetat. O sigui, aquest és en el procés, en el moment en el que ens trobem. No? I per tant estem fent, jo crec, que un exercici de realisme i de màxima responsabilitat política, en el que no valen les demagògies. O sigui, en aquest moment ja les demagògies ni molt més valen, no valen. I per tant s'ha de pensar diferent per uns escenaris diferents. Sí, aquest és el repte en el que estem nosaltres, però que està el conjunt probablement de municipis i de les administracions públiques. L'oposició ha presentat diverses esmenes als pressupostos. Convergència i Unió n'ha proposat 15 i el PP 36. L'equip de govern no n'ha acceptat cap. Malgrat estar d'acord amb les prioritats a seguir, no hi ha hagut consens sobre la forma. Amb les esmenes, Convergència i Unió vol canviar l'estructura societària, reforçar l'aposta per la promoció econòmica i la vessant social. El PP, en la mateixa sintonia, considera també que els comptes encara hi ha recorregut per optimitzar recursos i que cal més austeritat. Serà negatiu bàsicament perquè volem que aquest vot signifiqui un punt d'inflexió. Entenem que determinades coses no es poden continuar fent com s'estan fent. Llavors, per això, en la nostra presentació d'esmenes hem fet dos grans tipus o dos blocs d'esmenes que residirien per una part, per un cantó, amb esmenes de retorn pel que fa a algunes societats. Llavors insistiríem també en un grup d'esmenes que ja vam fer l'any passat, que era per millorar determinades línies programàtiques amb les quals nosaltres des del començament del mandat els hem ofert la mà estesa. És evident que hi ha més recorregut. És que vostès mateixos ho estan demostrant cada any, però forçats per la situació, no per voluntat política. Estan forçats a fer contenció i la fan. I nosaltres els estem dient, avancem-nos això i fem veritable contenció fins al final. I per tant, no ens juguem les paraules perquè li estem demostrant amb números. Evidentment, i després de no votar-nos cap de les esmenes que hem presentat, no votarem a favor, lògicament, de l'aprovació inicial del pressupost
la proposta de pressupost pel 2013. Tot i el vot en contra, des de l'oposició hi ha hagut un oferiment a continuar treballant plegats amb el govern. El PP ha insistit en la seva voluntat d'un pacte de ciutat per fer front a la situació actual. Convergència i Unió, per la seva banda, ha proposat buscar noves fórmules que incideixin en la despesa, implicant tant a polítics com a tècnics i personal laboral, mitjançant un compromís en les seves tasques que afavoreixi el creixement i la cohesió social. I una mica més tard, en aquest cas al ple ordinari, també s'han aprovat les noves tarifes de l'aigua. L'any vinent, el rebut pujarà un 8,9% de mitjana. L'increment es farà de forma que paguin més aquelles famílies que més consumeixen. El rebut de l'aigua s'incrementarà l'any que ve en un 8,9% de mitjana, el que representa un encariment de la factura de més d'un euro per trimestre. La pujada no és lineal i, per tant, serà més baixa pels consums mínims i més alta pels que gastin més aigua, que poden pagar fins a 8 euros més l'any. Així s'ha aprovat al ple d'aquest desembre. Una de les novetats d'aquest increment és que hi haurà una tarifa social per a les famílies amb ingressos inferiors als 8.000 euros l'any, amb una bonificació de fins al 90% a la quota de servei. El Partit Popular s'ha abstingut per considerar que Terrassa paga la mala gestió d'empreses de fora de la ciutat. En definitiva, aquí hem intentat posar per davant els interessos de la ciutadania en un procés de diàleg, de negociació i de consens amb la concessionària. L'altre fet diferencial és que hem tingut voluntat política per generar fórmules que minorin l'impacte d'aquest increment a les famílies que estan patint la crisi de manera més severa. Hem creat una tarifa social. Que aquí a Terrassa aquest increment no s'aplicarà igual que a altres llocs. Es crea una tarifa social, es posa una progressivitat en els trams i això, aquesta aplicació, que és la que ens pertoca votar, creiem que està ben feta. Alguien tiene que ponerse de parte del ciudadano de Terrassa, y yo entiendo, reitero, nosotros entendemos y hemos loado y nos hemos puesto de su lado en anteriores años cuando se congelaron las tarifas y subía en relación al IPC. Nos hemos puesto de su lado porque entendíamos esa postura, igual que ahora no entendemos por qué al ciudadano de Terrassa se le tiene que repercutir una mala gestión de una empresa que no es de la ciudad siquiera. L'encariment del rebut de l'aigua és conseqüència de l'augment de costos en l'abastiment, que costa un 13% més car que ara fa un any. Tot i l'augment, Mina Pública d'Aigües aconsegueix mantenir els preus en una franja mitja-baixa en comparació amb ciutats similars a Terrassa. I també pujaran, en aquest cas, les tarifes dels aparcaments de la ciutat. En aquest cas, l'augment serà d'entre un 3 i un 3,5%, uns preus que començaran a aplicar-se a partir del proper 1 de gener. L'aparcament soterrat de la plaça del Progrés és l'únic de la ciutat que l'any que ve mantindrà els preus actuals. La resta d'aparcaments actualitzaran preus i ho faran amb augments d'entre un 3 i un 3,5%. Els aparcaments gestionats per l'empresa municipal Egarbia, el de la plaça Lluís Companys, el de l'Avinguda Barcelona i el de la plaça Primer de Maig, a Sant Pere Nord, s'apujaran un 3%. Els aparcaments soterrats que gestiona l'empresa Sava, el de la plaça del Doctor Robert, el de la plaça Vella i el del Raval de Montserrat, han sol·licitat augmentar les tarifes en un 3,4%. Els dos aparcaments soterrats restants, el del Vapor Ventalló i el del Portal de Sant Roc, s'apugen en un 3,5%. L'oposició ha demanat supeditar les tarifes a un estudi més profund sobre l'aparcament en superfície en cada zona de la ciutat. Recordar també els preus d'aquests aparcaments. L'aparcament de l'Avinguda Barcelona, Lluís Companys i Primer de Maig estan força per sota del preu de la plaça del Progrés. Per tant, nosaltres el que intentem és congelar aquest de la plaça del Progrés perquè els ciutadans, els tercenques, les persones que van a fer aquestes gestions de curta durada puguin fer-les utilitzant la zona blava, però en canvi, si tenen una llarga estada, es puguin aparcar. Tota la xarxa d'aparcaments de Terrassa a poc vagi convergint cap a un model únic d'aparcaments. És a dir, un dels raonaments pels quals s'apliquen aquests increments és consolidar un model en el qual la zona blava es prioritzi per les estades curtes, mentre que els aparcaments subterranis siguin per estacionaments de llarga durada. Si la plaça de Progrés resulta que tenemos al lado zona azul y las demás no tenemos zona azul y la ocupación no es baja, habrá que hacer más atractivo este tipo de estacionamientos. Y uno de los atractivos que podemos ofrecer al ciudadano, si no el más de todos ellos, obviamente es la tarifa. Y ya les adelanto que nosotros trabajaremos para el próximo año presentar una propuesta de resolución que revise las tarifas de estos aparcamientos. Les noves tarifes, que també incorporaran el 21% de l'IVA, s'aplicaran a partir de l'1 de gener.
I d'altra banda, Terrassa disposarà de desfibriladors en diferents espais públics, una mesura de prevenció que pot salvar moltes vides. La iniciativa s'ha aprovat al ple municipal arran d'una proposta presentada pel Partit Popular. L'Ajuntament instal·larà desfibriladors als centres de gestió municipal i en espais recomanats pel tipus d'activitats o d'usuaris segons els informes de Protecció Civil, en compliment d'un decret que recomana la instal·lació de mesures d'autoprotecció en espais públics, el consistori assumirà el manteniment i els complements dels aparells. També farà un estudi per saber en quines activitats a les vies públiques i en quines zones o espais determinats s'haurien d'instal·lar desfibriladors. Aquest és l'acord que han arribat en el ple d'aquest desembre arran d'una proposta del Partit Popular. Nosotros creemos que podemos y debemos ser la vanguardia, el ejemplo a seguir, a ser de las primeras ciudades del territorio nacional de España que establece estas medidas de autoprotección al disponer de determinados espacios públicos. Incluyo el espacio público real, incluyo la calle, al territorio natural del ciudadano. Esto supondría un cambio radical y sería la primera iniciativa que se aproxima a un plan comunitario de protección público a la desfibrilación. A Catalunya, cada any perden la vida entre 3.000 i 4.000 persones per mort sobtada cardíaca. És a dir, després que el cor, per un problema elèctric, deixi de bombejar sang. Afecta persones de totes les edats i sexes i és imprevisible. L'única manera de salvar qui la pateix és intervenint amb un desfibrilador. Aquest estudi ens aportarà als espais públics recomanables, no obligats, per instal·lar aquests desfibriladors en funció de l'ús que es fan de les activitats que es porten a terme o de les persones que estan en aquests moments actuant allà. La normativa preveu que qualsevol ciutadà pugui fer ús dels desfibriladors en cas d'emergència, un cop es popularitzi el seu funcionament. Doncs la nova llei d'ensenyament proposada pel ministre Wert també ha arribat al ple municipal. PSC, Iniciativa per Catalunya Verds i Convergència i Unió han consensuat una proposta en contra d'aquesta normativa. El Partit Popular, en canvi, no s'ha volgut sumar. El Partit Popular s'ha quedat sol defensant l'esborrany de la nova llei d'ensenyament que preveu canvis importants en el sistema educatiu català. El Partit dels Socialistes, Iniciativa per Catalunya, Verds i Convergència i Unió han consensuat una proposta que rebutja la nova llei per, entre d'altres aspectes, envair competències de la Generalitat, imposar el castellà per davant del català, fomentar la discriminació entre alumnes i atemptar contra la immersió lingüística, un model de bons resultats des de fa 30 anys. El model d'immersió lingüística ha esdevingut la principal eina de cohesió social de Catalunya. Catalunya ja disposa d'una xarxa escolar sense separació d'alumnat per raó de llengua. Així mateix, és un model que ha vingut demostrant el seu èxit, garantint l'aprenentatge del català infantil, especialment els que no el tenen com a llengua materna. Les competències lingüístiques del català i de castellà amb els alumnes que heu sortit de les escoles de Catalunya són idèntiques. És més, en proves, molts en relació amb altres comunitats autònomes, el domini del castellà aquí és superior que amb altres comunitats autònomes. Per tant, vostès estan aquí dibuixant fantasmes quan no existeixen. La competència en educació va ser la primera competència que va rebre la Generalitat amb el restabliment de la democràcia. I ara hi ha la primera gran ofensiva per treure-la amb una actitud clarament immobilista i tancada per part del govern central, que després del rebombori i les reunions que s'han produït a Madrid no ha mogut ni una coma del fons de la mateixa. Por el contenido de la misma, por la exposición manipuladora y falaz que se hace de los hechos y la agresividad que se desprende de sus expresiones, con las calienta a la población de Terrassa, a la población civil en general, a la confrontación y a la ruptura social. Y es esta utilización partidista de los ciudadanos de Terrassa y de la institución que representa este pleno lo que nos avala para efectuar esta réplica. La moció demana la retirada de la llei i la dimissió del ministre impulsor José Ignacio Wert, reclama interposar recursos davant el Constitucional, donar suport a les entitats del sector i mantenir a Catalunya les inversions en ensenyament. Nova protesta contra les retallades en sanitat. Aquest dijous s'han fet manifestacions simultànies a Terrassa i també a Sabadell. A la nostra ciutat, prop de 300 persones s'han sortit al carrer en favor d'una sanitat pública i de qualitat.
Nova protesta contra les retallades en sanitat. Aquest dijous a la tarda s'han fet dues manifestacions simultànies, una a Terrassa i l'altra a Sabadell, convocades per plataformes ciutadanes. A Terrassa s'han concentrat a la plaça Doctor Robert i des d'allà han recorregut els principals carrers del centre fins a arribar al Raval de Montserrat. La plataforma cívica Tenim Alternatives defensa amb aquesta acció la sanitat pública universal i de qualitat. L'amenaça que tenim és que les retallades seran la suma afegida de les del 2011-2012 en el conjunt del pressupost i molt ens temem que una part les volen posar sobre la sanitat i entenem que la sanitat pública no admet més retallades perquè ja està patint d'una manera molt considerable les que hi ha hagut en els darrers anys. A més, els participants han mostrat el seu suport als treballadors i treballadores de l'Hospital de Terrassa acampats al vestíbul des de dilluns. Més coses. Aigües de Barcelona vol comprar la companyia d'aigües de Sabadell. De fet, aquest mateix dijous s'han fet una oferta per valor de 14 milions d'euros, una operació que podria acabar de concretar-se en els propers dies. El grup Aigües de Barcelona torna a llançar una oferta de compra a companyia d'aigües de Sabadell, Caça. L'oferta és per 14 milions d'euros, segons la valoració de la companyia que ha fet la Comissió Nacional de Mercat de Valors, a un preu de 60 euros per acció. De fet, Agbar ja té una participació del 13,6% en l'accionariat d'Aigües de Sabadell. Per arribar al 51% que necessita per prendre el control, li calen 235.000 accions, poc més d'un 37%. De moment, el grup barceloní ja ha subscrit un contracte d'acceptació de l'oferta a diversos accionistes que sumen prop del 23% del capital. Entre ells, el Banc de Sabadell, el BBVA, el Gremi de Fabricants i la Cambra de Comerç de Sabadell. Fa dos anys, Aigües de Barcelona ja va intentar la mateixa operació a un preu una mica més alt. En aquell moment, l'intent va fracassar perquè el Banc Sabadell i Unim van rebutjar la proposta perquè van preferir mantenir l'arrelament al territori de la companyia d'Aigües de Sabadell. També destaquem que l'associació Actes ha presentat el programa d'activitats per al 2013. Per l'any vinent s'han preparat tallers, conferències o sortides. Una agenda on es tractaran temes com ara la salut, la ciència o la política. L'associació Actes encara no té un any de vida, però sí que compta amb una gran activitat. Aquest dijous han presentat el programa de conferències, tallers i sortides per al 2013. Una agenda que s'estén des del gener fins al desembre. Els temes a tractar són ben diversos: les relacions entre Catalunya i Espanya, l'oncologia, la crisi econòmica i el quad especial, entre altres. A les xerrades hi passaran alguns noms de renom, com Jordi Estapé, Roc Fuentes i Joan Manuel Treserres. El director general de la Fundació Gas Natural Fenosa, Pere Fàbregas, assistirà a un monogràfic sobre el gas i l'electricitat del 16 al 23 de gener. Les conferències seran cada segon dilluns de mes a la sala d'actes de l'Escola Industrial. Actes és una associació formada per alumnes i exalumnes de la diplomatura per a majors de 55 anys, Ciència, Tecnologia i Societat, que es cursa des del 2007 a l'UPC. Ens acollim més que no ens en desafugim, d'estar amb la regidora fins ara de la gent gran, però ens acollim més en el que és el regidor d'Universitats i Coneixement, que no passa en aquest altre vessant. No? Sabem que som grans, sabem que tenim les peculiaritats també de la gent gran, però tenim aquest estímul de voler aprendre pel goig d'aprendre. Actes compta amb 70 socis. La quota d'inscripció val 50 euros i val per tot l'any. Bon dia. Moltes gràcies, Xavier. En esports, avui parlem del Club Natació Terrassa. I és que aquest ha estat un any molt complicat per l'entitat, sobretot des del punt de vista econòmic. El club ha tancat l'exercici amb un dèficit de prop de mig milió d'euros. La crisi ha colpejat i fort la tresoreria del Club Natació Terrassa. Aquest 2012 ha estat un any difícil per a l'entitat agarenca, que tanca l'exercici econòmic amb un dèficit de prop de mig milió d'euros, concretament 496.000, quan la previsió era de 44.000 euros. Així es desprèn de la memòria presentada durant l'Assemblea General Ordinària d'aquest dijous, la primera de Rafael Clares al front de la presidència. La reducció del nombre de socis i les quotes pendents de cobrar expliquen la caiguda dels ingressos. És el cinquè any consecutiu que el natació perd massa social, però aquest 2012 la disminució bat rècords amb 1.142 menys.
A 4 de novembre, el club compta amb 17.277 socis, xifres que remunten a la de fa 10 anys. També cauen els ingressos en cursets i activitats que s'oferten, publicitat i subvencions. En el capítol de despeses, aquestes també s'han incrementat. Per tributs de la Seguretat Social, els costos de personal han suposat uns 200.000 euros i les indemnitzacions que l'entitat ha hagut de fer front pels acomiadaments d'aquest any pugen a 140.000. També han augmentat les inversions previstes. Tot i aquests números gens positius, l'informe de l'autoria parla d'una bona gestió financera i d'una situació patrimonial equilibrada. El 2013 no es preveu millor. Per aquesta raó, el Natació continua amb la seva política d'austeritat i de contenció per al proper exercici. Ha disminuït el seu pressupost en més d'un 6%, concretament 7.639.000 euros, i també la partida d'inversions, que cau a la meitat. Dels 478.000 euros, els prop de 240.000. Els socis compromissaris que han aprovat els estats financers han ratificat els membres de la Junta, amb els relleus a la presidència i en el càrrec de tresorer, que passa a mans de Javier Honorato. Terrassa ja es prepara per rebre els Reis de l'Orient. Ses majestats arribaran a la ciutat el 5 de gener. Serà a la plaça de Can Tossell. Poc abans, però, el dia de Sant Esteve, el patge Xiu-Xiu visitarà la nostra ciutat. El patge Xiu-Xiu, l'emissari dels Reis d'Orient, arribarà a Terrassa, fidel a la seva cita anual, el dia de Sant Esteve a les 6 de la tarda i a l'estació del Nord. Des d'allà recorrerà els carrers del centre fins a arribar al Raval de Montserrat, recordant als nens i nenes de la ciutat que han de fer bondat de la bona. Des del 26 de desembre al 5 de gener visitarà tots els districtes, recollint les 20.000 cartes que s'han editat perquè les criatures escriguin als Reis. La seva última visita serà el dia 5 a les 4 de la tarda i a la plaça de Can Tossell, on aquest any es farà la festa de benvinguda a Ses Majestats. Allà s'entregaran els premis de la 13a edició del concurs de contes per al Xiu-Xiu. En aquesta ocasió s'han escrit 251 històries. El patge i el seu carruatge encapçalaran la cavalcada de Reis 2013, que sortirà, com sempre, a 6:45 de la tarda de la plaça Doctor Cadevall. Una comitiva que reunirà més de 1.000 persones entre patges i voluntaris i que tindrà el mateix recorregut que altres anys. El seguici, però, no s'escapa de la crisi. S'ha suprimit el grup musical que obria la comitiva, les banderoles, els fanalets i el castell de focs que donaven la benvinguda als Reis, i es rebaixen les tones de carmels. Reajustos que han aplicat a la cavalcada i s'han aplicat en base d'allò que s'havia anat sumant els darrers anys. O sigui, dir que la cavalcada conserva la seva potència. Recordem que fa 2 anys es renovava el vestuari, conserva la seva bellesa, conserva la seva espectacularitat. Així, aquest any es repartiran 12.000 quilos de dolços, 2.000 quilos menys, i 12 carrosses, 30 jeeps amb matrícula d'Orient, 30 cavalls i 8 grups de música són les altres grans xifres de la comitiva. Les activitats i les visites del patge i la cavalcada tenen un pressupost de 100.000 euros, 20.000 menys que l'any passat. Doncs a l'espera dels Reis, per Nadal, també ens visita la tradicional Fira d'Hivern. Els paradistes estaran a la Rambla d'Ègara fins al proper 6 de gener. Aquest dijous, el regidor de Comerç, Amadeu Aguado, ha volgut fer una visita a les diferents parades. Encara no ha passat una setmana des de l'obertura de la Fira d'Hivern i els comerciants estan satisfets amb el ritme d'activitat. Aquest any, el segon que es fa a la nova Rambla, hi ha 30 parades, dues menys que l'any passat, però són una mica més grans. Dels paradistes, 11 són de Terrassa i gairebé la resta del Vallès Occidental. Només 3 o 4 venen de fora de la comarca. Com és habitual, les parades ofereixen complements de roba, articles de bijuteria, vidre, joguines de fusta i sabons, entre d'altres. Aquest any s'han afegit noves propostes com unes bambes catalanes fetes artesanalment o carcasses de mòbil personalitzades amb una foto pròpia. El cap de setmana ha passat molta gent. Realment el que sí que està demostrat és que quan es fan coses aquí a la Rambla, doncs sí que la gent hi baixa i venen a passejar. Dissabte i diumenge hi va haver molta gent. Les compres encara és massa d'hora per poder-ho valorar. Pensem que aquest cap de setmana, que ja és el que està enganxat al Nadal, ens anirà molt més bé que no pas al passat. Però pel que fa gent sí que estem contents perquè en passa força. Sí, sí.
La satisfacció dels paradistes coincideix amb les bones sensacions que s'endú l'equip de govern, que veu la fira com un element que ajuda a dinamitzar la Rambla. Aquestes festes, l'home dels nassos es passejarà per la Rambla el dia 31 al matí i la cavalcada de Reis ho farà el dia 5. La fira és un element que des que sembla ser que és el segon any doncs, que està a la Rambla, s'incorpora doncs, ja com un element dinamitzador del propi Nadal a la ciutat. Tant des del punt de vista tradicional, que té una fira en si, com des del punt de vista comercial, no? Vull dir, complementa aquesta vitalitat comercial i aquest punt d'atracció a la Rambla doncs, aquests dies de Nadal. La fira tradicional d'hivern estarà oberta fins al dia de Reis, cada dia de 10 del matí a 9 del vespre, menys el dia de Cap d'Any, que obrirà només a la tarda. Doncs ja som a punt d'acabar. I avui ho farem amb música. Les escoles de la ciutat viuen molt intensament el Nadal i ho fan amb diferents activitats. L'Escola Lavet ha optat per organitzar un gran concert. Aquest dimecres, els alumnes del centre han participat d'una cantada de Nadales al Centre Cultural. Amb la seva actuació arribem al final. Recordin que tindran més notícies a l'informatiu vespre, també a internet, al Terrassa Digital o a la Ràdio Municipal de Terrassa. Que acabin de passar una molt bona tarda. Amis, tot i que ja m'he llevat.